Vale, pues ja ho tenim sincronitzat. Avui hem vingut ací, a València, per tal de preguntar a la gent què opina sobre el comerç local. Anem? Bon dia, ¿no? Bueno, vale, no pasa res. Estos que vienen igual. Bon dia. No? Bueno, vale, gràcies. Ho hem tingut ahir, ho hem tingut. Micro ben posat. Perfecte, vale. Lo primer era preguntar si has comprat els regals de Nadal en comerç local. Hombre, clar, tot. Sí, sí. Al final és com el que més prop tens de casa i és més a manoset i... A mi m'ha salvat moltíssim el comerç local. Jo un dia me n'anava a la Rosa i dia, per favor, el regal per ma mare el necessiten, saps? Vale, bon dia. Pues bueno, li volíem preguntar on ha comprat els regals de Nadal enguany. Aquí en Benimaqué, aquí en esta zona. Ha hagut una senyora que, com m'ha vist, ha dit con lo que m'han robado. És del comerç local, del comerç local. De comprar... pues va, veixim, va, vinga amb mi. Lo primer es si ha comprado regals de Nadal en comerç local enguany. Sí que los he comprado y ya tengo Reyes también. I per què vas fer en el comerç local? Perquè este és el nostre barri i bueno, pues ens agrada molt fer totes les compres aixina i que és lo millor, va, que és Navidad. I per què en comerç local i no en altre puesto? Ay, porque nos gusta en casa, que luego estuvimos toda la tarde cantando la Navidad, rompieron las panderetas, pero da igual, las vuelvo a comprar. M'han dit televisió valenciana. Tiembla a punt. Per donar suport al barri, per a que no es perda l'essència del barri. Claro, quines avantatges creus que té vendre al comerç local y no a una multinacional? Creo que eso crea barrio, crea más ambiente, lo que es en los barrios. Jo crec que beneficia a totes com societat, no? El xicotet comerç el que fa és barri, teixit social i donen qualitat i artesania. Pues perquè coneixes a la gent, és més de proximitat i els productes tenen la mateixa qualitat o inclús més, de vegades. És personalitzar, no és, mira, és aquest i ja està. Jo penso que el primer és el tracte en la persona, que també moltes vegades vas sense idea o dius, mira, vull per regalar-li a aquesta persona i tal, i ja t'aconsellen. A més, el que te dona un negoci de proximitat, pues això és que estem més per la clientela, pels seus gustos. Y sabes lo que la gent demana, sabes que nosaltres no tenim ningún problema y sobre todo pues el gènere també. I què li diria a la gent perquè compre i seguís fent aquestes coses i vaig al comerç local? Pues que se anime, que no se vengan de abajo, que hay que tener en estos días mucha viveza y mucha felicidad. És la millor forma de fomentar el creixement de lo local. És que no s'explica lo mejor, però jo penso que tot el món m'entén. Pues que nosaltres tenim els barris que volem. Si la gent va a les grans multinacionals, les llibreries tancaran i tindran locals tancats o ple de bars. Pues que compre en el barri perquè són la gent coneguda, la gent de tota la vida, que tenen les tendes, després ens queixem quan se tanquen, no? Quan diem que estem perdent tot aquest comerç local, pues ara és el moment d'aprofitar. Ara és el moment d'aprofitar. Que los conocemos, igual que nos conocen ellos a nosotros, y que el trato cercano es muy necesario. Y que haya barrio, porque si no al final los barrios se convierten en viviendas y ya está, ¿no? ¿Qué le diría a la gente para que venga aquí a comprar al barrio? Ay, pues que venga, que también es igual que en otro sitio, lo mismo tiene derecho a comprar aquí que en otro lado. Jo penso que han d'animar-se a consumir al barri perquè no te n'adones de lo que te falta hasta que ja no ho tens. Y que se reparta un poco la economía. I jo crec que te dona més confiança i està molt millor que anar a El Corte Inglés, per exemple. I el que a més que les tendes grans són més lletges. I que els paquetets de les paqueteries, saps que te posen un paperet? És xulíssim.